Quina alegria poder estar així i bueno, com vos estava dient, jo molt agraït, molt content, molt feliç. I sabeu per què estic molt feliç? Perquè a vegades les coses ixen aixina, la màgia de la televisió, la màgia de la instantaneïtat. A mi m'han dit, hi ha una persona molt important que vol parlar amb tu. Una xiqueta que a més va ser fallera major infantil de València 2016. I està així. I és de la falla General Asensio Marquès de Solferit. I a ella li diuen Sofia Soler, que va ser fallera major de l'any passat. Com estàs? Molt bé. Guapa, que Sofia, a veure, així sou cada vegada més guapes, eh? Gràcies. M'esteu superant el llistó, ja no pot ser. Bueno, benvinguda, eh? Gràcies. Què tal, com estàs? Molt bé. Bueno, quina sorpresa que hagis aparegut així, és com un regal del cel que ha caigut així. Bueno, què tal? Conta'ns un poc com estàs vivint. Has arribat ara? Estàs així? Vaig vindre la setmana passada. Molt bé. Bueno, i conta'ns un poc, com t'agrada viure la festa? Tu eres fallera de pro, m'imagino que les falles les viuràs d'una manera que et tocarà un poc el cor, no? Sí. Però altres tipus de festa, m'imagino així en quart. Coneixies les festes de quart? Clar. Bueno, les coneixes, no? M'imagino. Sí. Quina és l'activitat que més t'agrada, el moment que més t'agrada de les festes? Per a tu, com a xiqueta, com a... Pues, no sé, les festes o les processions, que sempre vaig a veure-les. Molt bé, Però segur n'hi ha alguna que t'agrada més? La de avui, que és la de la Virge de la Bonamont. Molt bé, molt bé. Bueno, t'esperem el diumenge en la Holy Run, vindràs, no? No te facis així la despistadeta, que jo segur... És que jo vull anar, però és que toque la banda dels morts i cristians. Ah, clar, que toques en la banda dels moros i cristians. Però se pot fer compatible anar a la banda o abans a la Holy Run i després a la banda? Intentaré, a mi m'agradaria. Bueno, doncs n'hi ha que fer-lo. En qui n'hi ha que parlar? La mare. En ta mare... A veure, on està ta mare? Que vinga ta mare. On està la mare? Vine, entra així, vine per aquí. Mira, m'està dient la teua filla, Sofia, que depèn de tu que vaig a la Holy Run o no. O sigui, tenim una oportunitat d'or de que la xiqueta visga un moment especial, que s'ho passe bé, i m'està dient, mira si és responsable la xiqueta, que vol anar a tocar a la banda. En quina banda estàs, per cert? En l'amistat. En l'amistat, que parlarem del seu president. Cristóbal, veritat? Molt bé. Bueno, la mare de l'artista, tindrem que deixar que vagi a la Holy Run, que Sofia, per damunt de tot, es una chiqueta. No, sí, fue a la de Valencia, pero es que va a ser un poco complicado porque es que luego tenemos comida en Burriana. Ah, teniu dinar en Burriana. La batalla de Flor de allí, entonces, claro, hay compromisos entre... Un poco complicado, pero sí. Bueno. Bueno, claro, es que la Holy Run se tacará una miqueta, Pero el viernes va a lo de los disfraces, o sea, que ya bueno, pues, hace todo lo que puede. La dissent que vaig a les disfresses. Jo és que m'havia fet gràcia que haguera anat a veure la Holy Run. O sigui, primer tu toques en la banda i després els compromisos que tens en Borriana. Sí. Bueno, ara des del punt de vista ja, i d'una manera més seriosa, com vas viure el teu regnat com a fallera major infantil? Perquè m'imagino que va ser pues, per a tu un somni, no? Sí, la veritat és que va ser un somni complit perquè des de xicoteta jo vull ser fallera major de València i va ser una experiència inolvidable. Jo m'imagino que aquesta pregunta te l'hauran fet moltíssimes vegades. Com és rebre la crida en este cas del senyor alcalde, no? Te va cridar i te va dir que eres la fallera major de València, no sé, és com si t'haguera tocat l'euromillón, no sé. Sí, la veritat és que no... A mi no m'ho va fer, però m'imagino que serà així. No ho podia creer perquè era un somni que tenia i fue maravillosa. Bueno, jo crec, i ara que tenim a la mare, tenim que preguntar-te. La xiqueta ho va viure d'una manera molt especial, el regnat com a fallera major infantil, però una mare com ho viu? Des de la barrera està... Me imagino siempre acompañarla y donarle suport, ¿no? En todo, ¿no? En todo, y aparte como familia fallera que somos de tradición, pues esto es, como tú has dicho, nos tocó la lotería. ¿Y cómo es para una chiqueta de una edad aixina esa responsabilitat? M'imagino que... És fuerte. Tu estaràs orgullosa, no? Perquè tindré una xiqueta que ha afrontat això d'una manera... Sí. I mira-la com la tens. O sigui, és que tu dic que és això. Jo crec que seria, no sé, me fico en el teu lloc, com a pare deu de ser complicat, duro, ¿no? Porque son 1000 y pico actos que suelen tener... Es duro, tiene... Com li diuen al xiquet que està ahí rosegant ahí la llepolia? Mare meva. Hola, Ferran. Tu també eres faller, Ferran? Sí. També t'agraden les falles, no? Sí. Tu sí que pots vindre a la Holy, ¿eh? No me digues, tu també eres músic? Sí, bueno, este año empieza. Comences però com a educando, no? Educando, sí, molt bé. Bueno, però t'espera en la Holy Run. Bueno, doncs m'imagino que això deu de ser un orgull per a com a mare, no? Sí. I sobretot, ara jo li vaig a preguntar a ta mare. Quin va ser el dia que vas veure la teua filla
i vas dir, la meva filla, després d'aquest regnat, ha canviat. M'imagino que hi ha un canvi en la seva manera de ser, en la seva, Sí. ¿no? Con que ha madurat. Progresivamente, ¿no? Porque vas viéndola que en cada acto, protocolariamente, pues ella ya va, no le hace falta a lo mejor esta ayuda de los vicepresidentes, sino ella misma, entonces progresivamente, y ya la Fonteta, el discurso Bueno, que hizo, Això. ya... Jo vaig viure aquest moment, que vaig presentar una elecció de corts i va ser espectacular. 7.000 persones volcades i bueno, m'imagino que aquest moment per a tu seria també màgic, no? I especial, no? Molt especial. Jo és que saps què ocorreix? Estic aprofitant que està ta mare perquè en aquestes entrevistes no tenim a les mares, sempre tenim a les protagonistes. I a vegades m'agrada saber també, escudrinyar un poquet a veure què és el que pensen les mares, perquè són molt importants, eh? Sí. És que sense ta mare no hagués sigut fallera major, segur, perquè no estaries així. O sigui que... Bueno, i tu com vas rebre la notícia de que la teva filla era fallera major? Pues... ¿Te podías imaginar algo o va a ser también sorpresa? No, hombre, o sea, oías o intuías o te decían que estaban entre que les gustaban, pero bueno, todas eran válidas y podía haber sido cualquiera de sus compañeras. Pero yo recuerdo que yo fui como ET, teníamos el teléfono en una casa de unos amigos y empezó a sonar el teléfono y decía, ¡el teléfono! Porque claro, es un sueño, pero Madre llegar mía. a ver que suena es Y como mare, la babeta, imagina, ¿no? O sea, impresionante, pero bueno, pues muy orgullosa como madre, como fallera y como valenciana. bueno, esperem que se puga repetir com a fallera major. T'agradaria ser fallera major de València? M'agradaria, però hi ha que deixar a les demés. Bueno, sí, molt bé. Això és has vist quina resposta més bonica? Tú no Ha seas sigut fallera y ya está. No, home, no, que ja té que continuar la tradició. Bueno, doncs jo per a mi ha sigut un plaer. Mare, filla i Ferran, que s'ha afegit així, però bueno, així estan tots convidats, no passa res. No, el primer que això és una finestra oberta i qualsevol que vulgui parlar, pues, per a mi ha sigut un plaer estar amb vosaltres. Igualmente. Jo vos convide ara ja a participar de la mascletà, que ja sabeu, música, festa, esport i pólvora no pot faltar. I sobretot sentir de l'humor. Gràcies per haver estat així. A vosaltres. A mare, filla, Ferran, quin instrument has estudiat de la banda? No me acuerdo. El saxo. El saxo, molt bé, bueno. El saxo, bé, està bé, està bé. Había que darle algo Bueno, pues movidito. moltíssimes gràcies. I tu quin instrument toques? El oboe. El oboe, qué bonito es el oboe. Ay, esa misión, la banda sonora de la misión. Bueno, pues amics, hem tingut esta sorpresa, que no ens l'esperaven, però que, com vos dic, això és naturalitat i qualsevol cosa o qualsevol que vulgui participar d'esta festa, esta si té el seu micro, la seva càmera i la gent que mos veu, que és moltíssima. Bueno, pues per a mi, com vos dic, una sorpreseta. Gràcies, xiques. Gràcies, xic. Ferran, adeu, Guarda'm una llepolia, que en la pèrdua en la calor que tinc he perdut hasta el sucre i tot. Bueno,